La plaça de la Vila de Badalona ha estat l'escenari de la primera jornada per a la difusió de la cultura gitana, una jornada organitzada per la Fundació Pere Closa, entitat amb seu a Badalona, que treballa des de fa 15 anys a la formació i la promoció dels gitanos a Catalunya. Aquesta és la primera jornada que fem nosaltres, no només a Badalona, sinó que fem a la història de la Fundació. És una jornada que també serveix per celebrar que justament ara fem 15 anys, la Fundació fa 15 anys que va començar, i el que volíem era donar a conèixer la cultura gitana al municipi de Badalona, perquè aquí a Badalona hi ha barris, en concret la zona de Badalona Sud, on hi ha molta població gitana, però aquí al centre no n'hi ha. No? Llavors volíem, com la seu de la nostra fundació està també aquí al centre, aquí al costat, volíem, juntament amb l'Ajuntament, amb l'alcalde, que també es va animar amb aquesta iniciativa, donar a conèixer no només la Fundació Pere Closa, el que fa i el que fem, sinó a més donar a conèixer la cultura gitana, no? Com una part integrant de la cultura catalana. Durant tota la jornada han tingut lloc diferents activitats a l'entorn de la formació acadèmica dels gitanos i gitanes, la seva llengua, els contes populars gitanos i la seva història i cultura. I a més després hi haurà una mena de conferència, xerrada, col·loqui en el tema central que serà l'educació i els gitanos, no? Fer visible que els gitanos també ens preocupem per l'educació, que volem que els nostres nanos i joves tinguin la màxima formació possible i que això també és possible i és real. Evidentment, i per desgràcia, encara els prejudicis vers la cultura gitana existeixen, i molt. Llavors, és això, el que volem és apropar una imatge positiva del nostre poble, no? Fer veure que som igual que la resta de persones, que ens dediquem a lo mateix que es dedica a la resta de persones i que la convivència és possible, evidentment. La Fundació Pere Closa és una entitat gitana d'àmbit català que té com a objectiu formar i promocionar els nens, les nenes i els joves gitanos i gitanes a Catalunya. La Fundació treballa amb més de 3.000 alumnes, les seves famílies i els centres educatius on estudien. A Badalona desenvolupa una tasca socioeducativa amb 450 nens i nenes i joves, les seves famílies i el seu professorat. La nostra fundació el que es dedica bàsicament a desenvolupar projectes de tipus socioeducatiu. Llavors treballem moltíssim en nanos i amb joves gitanos. Una cosa que ens diferencia potser de la resta d'entitats gitanes o pregitanes és que som gitanos i estem legitimats per dissenyar els nostres propis projectes i això també ens legitima a l'hora de treballar amb les famílies. No? Les famílies es creuen molt més quan un gitano que ha estudiat, que ha anat a la universitat, ve i els diu, escolta, que els gitanos podem fer-ho.